Ja estem aquí en l'almeler este que vam empeltar fa 60 dies. Ja tenim el resultat, que mira com estan. Però ara tenim aquí una pega que fa molt aire i anem a posar-li un tutor perquè no volque ninguna pua, ni ningú tallo, ni res. Ara veureu això com se fa. Agarrem-li, fem un cort aquí a esta canya, aixina, per la meitat, i després per l'altra meitat igual, així, una navaja que talle prou, ahí. Ara agarrem el cordell cordell per subjectar-lo en un correol i deixem aquí un pico per lligar després. Ara el deixem fluix, obrim la canya i la col·loquem d'esta manera. Així. Ara, quan tenim aquí el cordell, agarrem les puntes de les canyes en el new correó i apretem. Ho apretem ben apretat. Aixina. Aixina, i en el rabo que sobra aquí lliguem. Aquí ben lligadet. Esto se queda un tutor ahí, que d'on vinga l'aire les cunyes van a tenir protecció. I ja està. Ara, hasta allà està gos que se li faci una limpiesa, i ja esto se deixa així sense tocar. Ja a agost ja vos faré la forma de netejar-lo, ja veurem conforme va fent-se. Ara ja sols falta que vagi creixent. Vinga, hasta luego.